Continuem amb la comparativa. Volem saber què són 5.575 milions d'euros. Bé, anem a fer una comparativa amb dades que tot el món coneix. Per exemple, això que són les inversions no productives que s'han produït al llarg de diferents anys, 7, 8 anys aproximadament, aquestes inversions no productives, ficar la ciutat de les arts i les ciències, Terra Mítica, la ciutat de la Llum, la Fórmula 1, l'aeroport de Castelló... Molt bé. Mireu, aquesta escala. Tot aquest tros de la barra de pa, podríem dir, tot això, serà anar en 7-8 anys. Aproximadament, seran números redons de 200 a 250 milions d'euros a l'any. Això serà anat en un any. 5.575 milions d'euros. I com hem dit abans, això està ocorrent des de fa 30 anys, des del naixement, des de l'aprovació de la LOFCA, la Llei Orgànica de Finançament de les Comunitats Autònomes. Per tant, podríem arribar a imaginar-nos la quantitat de diners que s'haurien d'haver invertit al País Valencià i no s'han invertit.